Benvinguts als Singulars. Avui els parlarem de com trobar-nos, de com sentir-nos millor. Al·lèrgies i intoleràncies alimentàries, panxa inflada, digestions difícils, mal d'esquena, llet de soja o de vaca, o ni l'una ni l'altra, cap, celíacs i nens que no mengen. Segur que coneixen més d'una persona que pateix alguna de les coses que he dit, o potser vostè mateix. Doncs bé, avui els presentem tota una autoritat en gastroenterologia que, a més, és un gran pediatre. Es tracta del doctor Ramon Tormo Carnisser. El doctor Tormo és un apassionat de la seva feina i si per descobrir una intolerància o una al·lèrgia s'ha de fer ell mateix un enginy per al seu laboratori, no s'ho pensa gaire. Se'l fabrica i punt. És pediatre per la Universitat de Barcelona i durant 30 anys va dirigir la unitat de gastroenterologia pediàtrica i nutrició de l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona. Dit això, comencem. Benvingut, doctor Ramon Tormo. Gràcies per ser aquí. Ja ha vist que hem començat el programa amb una cançó Feeling Good, de sentim bé. Molt interessant, sí. Però hi ha molta gent que té algun d'aquests problemes que jo citava al principi, no? Efectivament. O mal de panxa, o panxa inflada, o mal d'esquena, o no es menja prou, o no ens trobem prou forts, etc. I l'hem convidat a vostè perquè vostè és una gran autoritat en totes aquestes, què en diríem, irregularitats, malalties, vostè ens ho acabarà d'explicar. Doctor Tormo, hi ha molta gent que ens queixem de mals d'esquenes o de panxes inflades. N'hi ha molta? Efectivament. Hi ha molta gent, malauradament, que té problemes relacionats amb la nutrició. Per exemple, mals d'esquena, com vostè ha dit molt bé, mals d'ossos, és un motiu de conversa, tinc que fer mirar perquè la vèrtebra, que si l'hèrnia de disco, etc. I molts d'aquests problemes radiquen en una alimentació incorrecta. Per exemple, tots sabem que el nen, doncs, al néixer, té poca massa òssea. Per exemple, amb un lactant li agafem la maneta a la porta del cotxe, podem tancar la porta del cotxe, no li trenquem cap os, plora moltíssim, el pobre nen, però no li trenquem cap os, perquè encara és cartílag, no hi ha calç depositat. I és un fet important, que això val la pena comentar-ho, que la massa òssea al néixer és molt minsa, és pobra, tenim poca massa òssea, per això no es trenca la mà el nen que li agafem la maneta a la porta del cotxe. I que va augmentant al llarg de la infància, adolescència, joventut, fins als 25 anys. I la massa òssea que no tenim als 25 anys ja no la tindrem mai. És com el créixer. El nen que té un problema de creixement i no ha crescut als 21 anys, ja li podem donar el que volem, que es quedarà baixet a l'alçada que tenia. Amb els ossos igual? Igual per als 25 anys. És el tope del que diuen els anglesos de peak bone mass, el pic de massa òssea, el tope. Passem una temporada que no podrem augmentar la massa òssea, tampoc baixarà, i a partir dels 45 anys les dones, malauradament, perdran un 12% de massa òssea cada 10 anys, més o menys, i els homes un 8%. Què vol dir això? Que el nen que no ha arribat als 25 anys amb una massa òssea correcta, que va per la banda baixa, doncs als 50-55, o la nena sobretot, ja pot tenir problemes d'ossos i d'osteoporosis que serà molt difícil corregir. És fàcil corregir-ho abans dels 25 anys, abans dels 15 anys, però després serà molt difícil. Vol dir que el nen que s'ha mantingut en la banda baixa de massa òssia, vol dir que aquest nen, quan deixarà de ser nen, pot tenir més fractures? Efectivament. Hi ha un treball molt interessant que s'ha publicat no fa gaire en un congrés dels Estats Units, que hem vist que els adolescents que van per la banda baixa, un 10%, que és molt, fan fractures espontànies a trauma mínim. Jugant a futbol, caient, cauen de la bicicleta, fractura. Un 10% és que van per la banda baixa, a part del regal que podem dir que tindran l'osteoporosi abans que serà difícil de corregir. És un problema molt important el que sàpiguen tothom que la dieta, el que farem abans dels 20 anys de l'adolescència en la massa òssea, tindrà una repercussió tremenda durant la resta de la vida. I, doncs, la pregunta és, doncs ara que hem tocat aquest tema, què podem fer perquè els nostres nens arribin als 25 anys amb una massa òssea i que no tinguin problemes? Ni la fractura a l'adolescència, ni l'osteoporosi aviat. Què podem fer? Doncs bé, s'ha vist, doncs, que depèn de la ingesta de llet. Ara ho comentarem. La ingesta de llet. Si els nens prenguessin mig litre de llet de vaca diari, baixaríem l'osteoporosi
moltíssim la xifra. I ja, donant mig litre, cobrim el 60% de les necessitats en calç. Això també hi ha notàcies vegetals que poden portar calç i amb un efecte similar. Però el que passa és que la lactosa, un sucre que porta la llet, ajuda a la reabsorció de calç. Augmenta la biodisponibilitat de la calç, el donar lactosa. Al prendre productes que tinguin lactosa, ajudem a absorbir la calç. Doncs la llet és un bon aliment. El que passa que, verdaderament, molta gent pensarà, bueno, a mi la llet em senta malament, no puc prendre-la, i és veritat. Hi ha molta gent que la llet de vaca no li va bé. I pot tenir moltes causes. Una d'elles és que no suporti la lactosa. Aquest sucre que tothom parla ara, sense lactosa, llet sense lactosa. És que això té una raó científica, el fet que la lactosa, que ajuda a absorbir la calç, molta gent no la suporti? Doncs sí. I té una raó científica i històrica. Jo crec que val la pena que la comentem, si vostè em permet. Sí, per favor. Doncs sembla que l'ésser humà, quan remuntem-se al paleolític, quan la font d'alimentació era la cacera, la caça, doncs prenia llet només quan anava penjat al pit de la mare, que és els 2 primers anys de la vida. Després deixava de prendre llet i ja no la prenia la resta de la vida. Menjaven carn crua, més o menys, o vegetals, però la llet no la tastaven ja. Òbviament, la lactasa, que és l'enzim que trenca la lactosa, perquè recordem que per absorbir un aliment el tenim que trencar en parts moleculars i llavors l'absorbim. Doncs la lactosa també s'ha de trencar. I el que trenca la lactosa en glucosa i galactosa, en 2 sucres que el formen, la lactosa és un sucre doble, el que trenca la lactosa és un enzim que està al budell que es diu lactasa. Lactasa. Lactosa la trenca la lactasa. Si la lactasa, que és el martell, no separarem la lactosa i no la podrem absorbir. Doncs aquesta lactasa estava alta els 2 primers anys de la vida, després baixava i ja podia romandre baixa tota la vida. La lactasa. Doncs, òbviament, la llet sentaria malament. Però quan va començar l'últim període interglaciar en el qual som ara, que són 20-25.000 anys i estem a punt d'acabar-lo ja. Preparem-nos l'abric perquè aviat tindrà l'època, el període glaciar. Doncs sembla que l'espècie humana, com ja no moria per al fred, es va reproduir moltíssim i la font d'alimentació de la caça va esdevindre insuficient. I moltes vegades els homes tornaven a la tribu, al reducte on vivien, sense l'aliment, sense la caça, i passaven gana. I les dones, que es quedaven sempre amb la canalla, varen veure que munyint un animal que feia bé, la cabra, sembla que la primera llet, per estudis amb carbó marcat, s'ha vist que la primera llet que varen ingerir els humans d'animal era la cabra, doncs allò tenia gana. I també amb unes plantes que creixien als camins, uns graners, desfent-los i barrejats amb aigua, allò també tenia la gana. I és quan va començar, per culpa de les dones, o gràcies a les dones, la revolució neolítica, que és la més gran revolució de la humanitat, quan van passar de nòmades a sedentaris. I van començar a cultivar cabres, després vaques, i van començar a beure llet. Òbviament, això provocaria algun trastorn de mals de panxa o gasos, però tenia la gana, alimentava. Doncs perfecte. I el prendre llet contínuament va propiciar una mutació en el gen que codifica la lactasa, que fa que tinguem aquest martell que trenca la lactasa, i van començar a aparèixer humans anormals que conservaven la lactasa tota la vida. No sé si m'explico. Animals anormals que conservaven la lactasa tota la vida. I la població actual és barreja dels que van mutar, els anormals, amb els que no van mutar, els normals. I depèn de la història de consumpció de llet, hi ha zones que la gent país vol bé la lactosa i altres que no. Perquè el normal és que baixa la lactasa? Efectivament. Els normals serien els que baixen la lactasa als 2 anys. I els anormals que van mutar, doncs, que s'han aprofitat molt més de la font de proteïna que significa la llet de vaca, doncs, els que van mantenir la lactasa tota la vida. Els que no van mutar, o sigui, els que no suporten la lactasa, suporten molt bé el formatge, que té poca lactosa, el iogurt, etc. Això que vostè explica és aplicable a totes les ètnies? A totes les ètnies, per exemple. No totes. Per exemple, els semites predominen els que no van mutar. Els jueus, àrabs, són gent que històricament ha pres menys llet. Hi ha molta gent d'aquest origen que no li senta bé la llet per la lactosa que té. I en canvi, altres
com els sajons, els anglesos, aquesta gent suporta molt bé la llet perquè ja des de molt temps abans ja prenia llet de vaca. Sabien l'afició dels americans, els yanquis, de beure llet, arribar a casa, etc. Dinant. Dinant, efectivament. Vostè ho ha presenciat, amic, segurament, no? Doncs això. I a Espanya, doncs, estem amb un mig-mig. Jo vaig fer un treball i vam veure que el 14% de nens no suportaven bé la lactosa d'un got de llet, fent estudis amb gasos i demés. 14%, eh? Un 14% de nens. De nens d'aquí? Sí, de nens espanyols, sí. Un 14%. I en els adults pot pujar a un 30 o així, no? Doncs és veritat que hi ha molta gent que la llet li va malament per la lactasa que té. Podien prendre llet sense lactosa, que hi ha moltes marques ara. Els semites, per exemple, els jueus, doncs li passa igual. És molt sovint que no suportin bé la lactosa d'un got de llet, degut a que predominen els que no varen mutar. La llet sense lactosa, per la gent que és intolerant a la llet, té aquesta intolerància, conserva totes les seves altres propietats? Efectivament, té tota la proteïna de llet de vaca, que dona els 10 aminoàcids essencials, cosa que donen molts vegetals, donen els 10 aminoàcids essencials, i absorbiran una mica menys el calç, però si prenen formatge i iogurt i se'ls controla fent estudis de la massa òssea, durant la infància, la massa òssea, no tenen per què tenir problemes si el metge està al corrent i sap que s'ha de controlar la massa òssea de tant en tant, per evitar que arribin a un punt baix als 25 anys. Vostè diu, s'ha de controlar la massa òssia de tant en tant. Sí. Quants nens hi ha a Catalunya que abans d'arribar als 25 anys s'han fet una anàlisi en què es controla la massa òssia? Jo crec que molt pocs. És una pregunta molt interessant la seva, i és interessant dir-ho aquí, no? Que verdaderament el pediatre pensa poc en la massa òssia del nen. I hauria de pensar una mica més. Ja dic que si prenguéssim mig litre de llet al dia baixaria molt el número d'osteoporosis, com la vitamina D. La vitamina D, som un país de sol, que teòricament sabem que el sol fabrica la vitamina D quan pega la pell, però a l'hivern el nen no pren el sol. Doncs, i s'ha descrit, la Societat d'Osteoporosi ha publicat que el 60% dels espanyols són carents de vitamina D. Tenen nivells de vitamina D. 60%? Està publicat. 60% dels espanyols a Espanya. I aquí hi ha sol? Sí, efectivament, però hi ha sol a l'estiu. Però a l'hivern, arriba al novembre, abrigadeig, fa fred, ja no el veuen fins a l'altra primavera. Però si aquí el 60% diu de nens carents de vitamina D, imagini's els nòrdics. Doncs no, perquè els nòrdics ja això ho solucionen perquè obliguen els pediatres a donar vitamina D des del primer any de vida, ja prenen vitamina D, de la infància. Cosa que a Espanya no està oficialitzat, això. Jo abogo perquè es torni a obligar a donar vitamina D als nens per cobrir aquesta deficiència. El 60% és molt. I, doncs, si prenen, no els senta bé la llet, prenen poca llet, tenim ja el per què hi ha tanta freqüència de fractures i mals d'esquena i problemes d'ossos. Bé, doncs, la gent diria, bueno, jo no prenc llet de vaca, però prenc llet de soja. Faig bé? Bé, doncs fa bé, relativament. O sigui, la llet de soja, la soja se li considera, diguem, la caseïna vegetal. Perquè l'important, perdoni que parli una mica d'aquests termes, l'important és que les proteïnes es donin els 10 aminoàcids essencials. No els esmentaré per no avorrir la concurrència, però hem de prendre els 10 aminoàcids essencials. La soja els té? No. Li falten taurina, metionina, carnitina, 3. Però si no pren carn, doncs ja es pot compensar. El que passa que a França, a Suïssa, a Alemanya, a Túnez, a Argèlia, per exemple, els països també francòfons, i a Alemanya i a Suïssa, doncs la soja no la recomana pels nens petits. Per quin motiu? Doncs, en primer lloc, perquè li manquen 3 aminoàcids essencials, que això ho podem passar. També perquè tota la soja que es pren, o quasi tota, és transgènica, que tampoc passa res, a mi no m'importa que sigui transgènic. L'altra cosa és que té 2 hidrats de carboni que alimenten, que es diuen estaquiosi refinosa, hidrats de carboni que no els podem pair. Doncs poden fermentar, fer gasos, per això és passable. Però sobretot perquè té estrògens vegetals, estrògenos vegetals, estrògens vegetals, que no és bo donar-los a un nen. No? No, a un baró no és bo donar-los, per això aquests països no recomanen llet de soja als nens petits. Només quan està ben justificat. Jo, doctor, de veritat, que anava a dir que m'espantava. I dic, m'espanto. No, m'espanto, sí. Em preocupo perquè persones com vostè,
amb tot el que ha fet i que és una autoritat en aquest camp, que diu als nens convé que no prenguin soja. I en canvi te'n vas a un supermercat Efectivament. i no veus res d'això. Efectivament. No veus res d'això. O sigui, permeti... O bé hi ha altres persones com vostè, que tenen més pes que vostè, o tenen interessos en les indústries alimentàries, i aconsegueixen que els que diuen que això no va bé, doncs no se sentin gaire, perquè és que si no, no ho entenc. Bé, permeti, doncs, no és convenient la soja per als nens petits. Primer, segon, tercer any de vida, si no és una soja diferent. Per exemple, hi és de soja en pols, que estan addicionades... Però vostè creu que no hi ha iogurts d'aquests que venen ara als supermercats, que hi ha mares que sense saber-ho els donen aquests iogurts als nens? Sí, però bueno, si prenen iogurt de tant en tant tampoc passa res de soja, no? I si li agrada, doncs bé. A partir dels 3 o 4 anys ja no té tanta importància això, i l'adult ho pot prendre. I, per exemple, la senyora menopàusica seria fins i tot recomanable, perquè té estrògens. Ara, una dona jove, en plena... La senyora menopàusica és recomanable la soja. Sí, seria més bé, seria fins i tot recomanable. Al nen petit, donar-li soja, llets especials que estiguin ben programades, que hi ha un munt, no diré que marques comercials que hi ha un munt, doncs se li pot donar si li fa falta. Però sempre que pugui prendre una llet a base de llet de vaca, modificada també. I vostè sap que hi ha metges que són vegetarians que desaconsellen de totes que es prengui llet de vaca. Bé, jo estic en contra d'això. O sigui, una persona que li pot sentar malament la llet de vaca, efectivament, per exemple, el que hem parlat de la deficiència de lactasa, o bé, fins i tot, el que té al·lèrgia a la proteïna de llet de vaca, que pot ser mitjançant la IG o no mitjançant la IG, dos tipus que hi ha d'al·lèrgia. Però el que no té al·lèrgia a la llet de vaca, demostrada, el que té la lactasa correcta, és un excel·lent aliment, la llet de vaca, que pot prendre llet de soja, sí, pot prendre llet de soja, però no per als petits. O bé, llet de soja modificada per als petits. Jo no vaig en contra de llet de soja, jo també la recepto, però en certes circumstàncies. Ara, a mi, podem dir, perdoni, entre una mica de polleguera i això que diuen que els mocs no fa la llet de vaca, no. O que som l'únic mamífer que prenem llet de vaca després del testete. Això també em molesta, no? Perquè, d'acord, som el primer mamífer, l'únic mamífer que prenem llet després del testete, d'un altre espai. També som l'únic mamífer que cuinem els aliments, sinó que li preguntin al senyor Adrià, que els preparem, que pensem, que no és una raó això que siguem l'únic mamífer, que sapiguem, etc. Avancem, doctor. Doncs això. Doncs sí, llet de soja, sí, però vigilant, i no posant mala fama a la llet de vaca. Les vaques ens han ajudat molt. Jo diria, fins i tot, viva la vaca. Tenia que fer un monument de la vaca en cada ciutat. Doncs, bé, doncs... Tornarem a tractar aquest tema en el programa. Com vulgui. Doncs, perfecte. El millor que podem fer és donar el pit de la mare, si la mare, els 6 primers mesos de la vida, i si vol més. Si no pot donar el pit, doncs tenim que donar llets de vaca modificades, que diuen llets d'inici, de continuació, òbviament, això estem tots d'acord, i el problema es planteja l'alimentació després dels 6 primers mesos de vida, quan comencem amb l'alimentació complementària, que és el que no és llet. I llavors hi ha més perill de posar la pota. És molt fàcil recomanar a una senyora que el pit fins als 6 mesos, ja t'oblides de tota la resta. Donar una mica de vitamina D a partir dels 5 mesos, una mica de ferro, doncs això podria estar bé, inclús abans la vitamina D. Però el ferro sí que als 5 mesos. I bé, molts nanos van bé, però moltes mamans estaven pensant, sí, i la llet del meu nano es va posar vermell com una mala cosa i va fer una al·lèrgia, i un altre dia, el meu també, i l'altre dia, el meu també. És veritat això que hi ha problemes per la llet? Doncs malauradament sí. Les al·lèrgies alimentàries i intoleràncies, si vostè em pregunta per què, podem contestar una mica, però han augmentat moltíssim. Molt. Abans no veiem tantes al·lèrgies i intoleràncies com veiem ara. Està parlant de nadons, de nens petits, o està parlant en general? Estic parlant de nens i en general. I en general. I per què han augmentat les al·lèrgies? Doncs perquè potser tot és bo i tot és dolent. Potser passem de neteja. Està la teoria de la... Passem de neteja. Som massa nets. La teoria de la higiene. Una teoria que explica una mica el per què ha augmentat tant les al·lèrgies.
La teoria de la higiene és una de les moltes teories que s'han esmentat, però jo crec que té molta raó. Abans no hi havia tantes al·lèrgies. I els països en vies de desenvolupament no tenen els problemes d'al·lèrgies que tenim aquí, d'intoleràncies. Per què aquí sí i allí no? Doncs per això. Abans eren una mica bruts, no hi havia tanta higiene com ara. Ara els nanos tenen una higiene impecable, les llets estan molt ben controlades, si fan una infecció per bacteris, antibiòtics de seguida, doncs hi ha unes cèl·lules, perdonin que no s'espanti per aquest esquema, que és fàcil d'entendre, que evolucionen amb unes que augmenten la immunitat i amb unes altres que afavoreixen l'aparició de la IgE, que és la defensa que provoca l'al·lèrgia. Si abans que eren molt bruts, es feien aquestes, evolucionaven aquestes, per la immunitat, per defensar el nen, i d'aquestes feien poques. Ara que són molt nets, com són faves puntades, podem dir, s'inverteix. I fabriquem molt de les que fan al·lèrgia i poc de les que es defensen. No sé si m'explico. Hi ha altres que no es posarem. Però això de les al·lèrgies no serà també perquè avui es mengen molts més aliments refinats que abans? No, jo crec que això no importa. Importa poc. Jo crec que és l'al·lèrgia i també que tenim el budell gros molt estèril per la neteja, no? I potser que mengem menys fibra que abans. Aquí jo dono raó una mica als vegetarians, que està bé que mengem més fibra. En primer lloc, mengem més fibra. Què fa la fibra? Doncs fa augmentar les bacteris al budell gros. Fa augmentar molt els bacteris bons. Aquests bacteris fermenten la fibra i fan uns gasos que és el millor aliment del colon. S'ha vist que el Crohn, la colitis ulcerosa, malalties, en poden estar vinculades a la dieta escassa en fibres. Bé, tornem a aquest esquema d'aquí, si no li importa. Doncs es fan moltes d'aquestes, ara, i poques d'aquestes. Un japonès va veure que donant probiòtics, donant bacteris, el que està als alguns iogurts, que saben tots que porten bacteris, augmentem aquesta producció i disminuïm aquesta. O sigui, una forma d'intentar embrutar el budell amb brutícia neta. Com? Augmentant la fibra, que abans menjava molta més fibra que ara, no exclusivament fibra i vegetals, però sí augmentant l'aport de vegetals i augmentant i donant probiòtics per compensar l'excés de neteja. No sé si m'he explicat, transmetre la idea. Bé, doncs això justifica molts mals de panxa, justifica l'al·lèrgia taques, justifica vòmits, hi ha menors que vomiten perquè tenen al·lèrgia a algun aliment, doncs vomiten per això. Doncs si donem més vegetals, si donem més probiòtics, més bitxos d'aquests, doncs potser disminuirem aquestes manifestacions. Doctor Tormo, vostè i el seu equip són els descobridors, no sé si ho dic bé, si no vostè em corregeix, d'haver demostrat que hi ha una bactèria que es diu Helicobacter pylori, que si es tenen gossos a casa és possible que te la puguin encomanar, passar? Efectivament. Aquest bacteri, que hi ha molta gent que el té, el van descobrir dos australians, Warren Treitz, Warren i Marshall, que els hi van donar el Premi Nobel. Jo el que he fet és veure que 20 nens que tenien Helicobacter pylori, amb gos, els 20 gossos ho tenien també. La té, no? L'Helicobacter, que és aquest bacteri que dic que provoca inflamacions d'estómac, i que és aquest d'aquí, efectivament, aquest tan lleig, que té un munt de flagel·los que fa inflamació d'estómac, dolor de panxa, vòmits, dolors forts, que hi ha gent que el té i ho accepta, ho suporta bastant bé, però hi ha molta gent que li provoca una patologia, no? I, malauradament, s'ha vist que el càncer d'estómac al llarg dels anys és més sovint en la gent que té Helicobacter des de feia anys. I això t'ho transmeten els gossos? No, no està demostrat. Estem estudiant tot això ara. El que he vist és que els 20 nens que tenien gos, els 20 gossos ho tenien. Helicobacter també, un Helicobacter, perquè hi ha diverses soques d'Helicobacter. Doncs el missatge seria que el que té gos, fins que no estigui tot ben estudiat, que vagi amb cuidado i que no li facin petons al morro i que no deixi menjar del mateix, com veiem aquest senyor, que no deixi menjar el mateix plat que menja el nen, que tingui una mica d'higiene. És difícil, això. El gos sí, però ho hem de procurar perquè, a part, hi ha altres malalties també que poden transmetre els gossos. Però, en fi, no hi ha solament això que provoca vòmits a l'Helicobacter pylori. Malauradament, ara estem veient una malaltia que es diu el síndrome de los vómitos cíclicos, la síndrome dels vòmits cíclics, que són nens que de cop i volta, i fins a adults també, hi ha adults també, també a l'adulta, però comença això a la infància, comencen a vomitar
4 o 5 cops al dia, amb força, es queden molt deshidratats, alguns acaben vomitant sang, i dura 2 o 3 dies i desapareix. I estan una altra vegada, 2 mesos, 1 mes, 3 mesos, 4 o més, sense cap sintomatologia, per tornar a aparèixer una altra vegada. Però quantes vegades es vomita al dia? 10, 5, 14, un munt de vegades al dia. Molts s'han d'ingressar per posar un goteig que no es deshidratin, efectivament, i el malalt ni la família sap quan li tornarà a passar la propera crisi. El qual això és fatal, perquè no podem programar vacances, ni un treball, el treball pensen que s'ho inventen, en fi, és una malaltia verdaderament demoníaca. Totes les malalties són desagradables, però aquesta especialment jo crec que s'emporta la pala més de tots els pobres pares i el malalt mateix que no pot programar la seva vida. La causa no la coneixem. El cervell, hi ha, es diu la migranya abdominal, molts hi diuen, hi ha tractaments de migranya que van per això, i estem ara, s'ha fet una associació espanyola, aquí a Espanya, que la presidenta és catalana, la senyora Pilar Páramo, que verdaderament estem intentant ajudar aquests malalts. El problema és que de vegades hi ha molts problemes, però un que m'agradaria remarcar és que alguns malalts, la família, se li ha confós per el que es diu el síndrome de Munchausen por poderes, que diuen que la mare s'ho inventa, la patologia, o que és per mala relació de la mare i el nen, i en alguna ocasió s'arriba a intentar treure la tutela de la mare perquè creuen, els psiquiatres, que traient la tutela curaran el nen, es curarà, cosa que no és veritat. A veure. Sí, o sigui, la mare s'angoixa, òbviament, per aquesta sintomatologia. La mare s'angoixa, és normal. És normal. I va a hospitals, que com no li solucionen va amb un altre i amb un altre, i si algun metge pensa que és exageració de la mare, que és la mare la que crea la patologia, el que es diu el síndrome de Munchausen per poders, doncs en algunes ocasions s'ha arribat a intentar treure la tutela a la mare del nen. Això és un punt important. Però és molt cruel. Això és cruel, això és... Però si un nen et vomita 14 vegades al dia, algú pot pensar que t'ho inventes? O que és per a mala relació amb la mare, que és per mala relació, o perquè la mare, l'ambient psicològic que li creen, doncs li pot provocar aquesta angoixa, cosa que, a meu parer, no és veritat, però ho comento com una de les complicacions desagradables d'aquest síndrome. I, en fi, làstima que és una societat, diguem que hem començat no fa gaire, hi ha pocs membres, no tenim quartos per intentar favorir que hi hagi un centre especialitzat en cada província que els atengui bé, són nens que van a l'hospital i moltes vegades s'hi repeteixen totes les proves de per què vomiten tant, es martiritzen, quan el que fa falta és tranquil·litat, foscor, calmar-los i en algun cas posar una mica de goteig per la vena, per rehidratar-los. Foscor. Foscor, efectivament. La foscor va molt bé. La tranquil·litat, foscor, cap soroll, tranquil·lets, sedants, alguns medicaments se'ls hi pot donar, hi ha diverses etapes del síndrome, segons l'etapa un medicament amb un altre, però tranquil·litat, foscor i silenci, és el que més els ajuda, aquest síndrome. I encara no se sap per què? La causa no és gaire coneguda. La causa és el diencèfalo, que no funciona, no es coordina bé amb els nervis, diguem, de l'estómac, provoca com una parèsia, com una paràlisi de l'estómac, que és el que s'hi provoca, doncs, aquests vòmits, els vòmits cíclics, que, torno a repetir, verdaderament, que angoixes, que no pots aconsellar, el malalt no pot programar-se la vida. No pot, no sé, programar unes vacances o uns exàmens. Té una altra diapositiva, no?, que recordo... Sí, això, són considerats maníacs a vegades, també alguns creuen que els ingressos hospitalaris a algun hospital que no és necessari, es repeteixen les proves i les exploracions que se li han fet ja en altres llocs, i molts pediatres no són conscients d'aquest síndrome. A mi m'interessa que parlem d'això perquè el nen etiquetat de síndrome de vòmits cíclicos, que ja s'ha descartat en el primer estudi totes les causes d'al·lèrgies, intoleràncies, celiaquia, campylobacter, helicobacter pylori, que hem descartat totes les causes que estem comentant, doncs que és aquest síndrome, el diagnòstic és negatiu, és per exclusió del que ho provoca. Vostè creu que un nen pot vomitar per qüestions de rebequeria? Bé, no exactament. O sigui, la rebequeria, què fa? Doncs ploren, s'agiten i tot nen que plora se'n passa aire.
i si plora molt se'n passa molt l'aire, que augmenta la pressió a l'estómac. Això li pot provocar el vòmit. O sigui que la resposta seria sí, però no perquè ell vulgui provocar-se'l, que és molt difícil, potser alguna hora, però al plorar se'n passa l'aire i hi ha una incoordinació i acaben vomitant. Llavors sí, però òbviament no a les característiques d'aquest síndrome, que els agafen de cop i volta, a vegades amb una sensació premonitòria, que diem nosaltres aura, a vegades hi ha, altres vegades no tant, i verdaderament no hi ha res per aturar això. I ara parlarem de celiaquia, no és així, doctor? Perfecte, molt bé, és un tema molt interessant que crec que tenim punts importants nous a comentar. Doncs m'acompanya i passem a la taula, per favor. Gràcies. Segui, sisplau. Doctor Torbo, no sé, potser són dades que no se saben del tot, però jo li pregunto, quanta gent diria vostè més o menys que pot patir aquesta malaltia, està ben dit? Sí. Pot patir aquesta malaltia a Catalunya? Doncs a Catalunya en general la freqüència pot augmentar, pot arribar al 2%. Hi ha italians, treballs, que han fet que fins a un 10%. Trobo que és una mica exagerat, però calculi, els milions que som a Catalunya, un 2% segur de celíacs, segur que en trobaríem. El que passa que no sempre es manifesta de la mateixa forma. Té moltes formes de manifestar-se. Perquè un celíac, qui és? Un celíac és aquella persona que s'ha demostrat que té una intolerància al gluten, que és una proteïna vegetal. Abans prohibien blat, civada, ordi i sègol. Ara s'ha vist que algun d'aquests vegetals no hi és, però bueno, una intolerància permanent a aquesta proteïna vegetal, del blat sobretot, que provoca una sèrie de manifestacions. I una intolerància per sempre. O sigui, em dic que l'al·lèrgia pot desaparèixer amb l'edat, segons al·lèrgia a quins aliments. Potser l'ou és el que més triga a desaparèixer. La celiaquia és aquella que s'ha demostrat que és per tota la vida. Es diu que és un malalt celíac. I la manifestació doncs, pot ser diarrea, sobretot, malnutrició, panxa inflada, no tenen culet els nens, irritables, no mengen, etc. O bé alguna d'aquestes manifestacions aïllades, o bé simplement panxa inflada, o bé, malauradament, cap manifestació. El que es diu la celiaquia silent o latent, que no manifesten i que a la llarga pot donar també complicacions com la que es manifesta. Doncs això. I també... Un nen, doctor, un nen celíac, aquí se li detecta la celiaquia, pot fer vida normal, creixerà com tots els altres nens, estudiarà com tots els altres nens... Efectivament, un nen celíac diagnosticat de celiaquia i que si li treu de la dieta el gluten és un nen completament normal. I als 5 anys de la dieta, complicacions de la celiaquia desapareixen, té les mateixes problemes, les mateixes probabilitats de patir malalties com un altre nen normal que no és celíac. Als 5 anys de fer bé la dieta. S'ha dit, les complicacions de la celiaquia mal feta és l'alçada curta, no creixen, també és una manifestació important. Ha dit celiaquia mal feta. La dieta mal feta, perdó. La dieta mal feta, un nano que és celíac i no ho sap i va menjant gluten, o bé el que és celíac i ho sap però menja gluten també, doncs té una sèrie de complicacions. Per exemple, l'alçada, que no creix. Creix menys del que hauria de créixer, que fins i tot hi ha nens que ho manifesten només que per això. Hi ha nens, hi ha els endocrinòlegs que ho saben ben bé, que el primer que han de fer amb un nano que no creix és mirar que no sigui un celíac larvat, que només ho manifesti per això. Anèmies, manca de ferro i de zinc, osteoporosi, o sigui els ossos fluixos perquè perden calç per la caca, irritabilitat, anorèxia, vòmits, una sèrie de quadres que uns els tenen tots, les manifestacions, o quasi totes, i altres només que alguna, i com dic abans, malauradament, per això ser metge és difícil, ser bon metge és difícil, alguns no ho manifesten. I és l'ull clínic, la sospita, o bé, no sé, s'ha vist que la celiaquia és més freqüent en famílies que hi ha diabetes tipus 1 o malalts de tiroides, que és com un paquet, o síndromes de Downs, com un paquet que tenen més tendència a fer aquestes malalties. Un nano que creix poc i té la mare que és diabètica o el pare, doncs tu pots sospitar i has de descartar-la, has de demanar una sèrie d'anàlisis de sang per diagnosticar-la. Abans es feien moltes biòpsies, ara es fan molt poques, una o de vegades cap, depèn de la manifestació i del laboratori. El laboratori ha progressat moltíssim,
el coneixement bioquímic d'aquesta malaltia ha progressat moltíssim. I bé, doncs, fent això podem trobar la causa. I en el supermercat ara qualsevol persona pot veure que hi ha més productes per a celíacs que abans, no? Però a vegades hi ha productes en què teòricament els podria menjar un celíac, però en canvi han estat elaborats en llocs on s'ha manipulat anteriorment productes amb gluten. Aquesta gent també pot patir les conseqüències d'això, si queden rastres? I això és difícil de contestar, perdoni, perquè depèn de, diguem, el lloc on s'ha elaborat. Si ha anat en cura, pot ser que sí que el podem menjar. Ara ha sortit una legislació que és una mica més permissiva en quant a la quantitat de gluten que podem prendre, no? El mínim és... No cal que sigui tan mínim. I jo crec que aquí a Catalunya hem sigut una mica pioners. Jo vull que dir que la societat Celíacs de Catalunya, la presidenta senyora Torralba, han col·laborat molt en el coneixement d'aquesta malaltia i en simplificar les coses per als malalts. Una bona tasca que han fet. És curiós que també hem vist que hi ha més celiaquies que abans. Abans? Sí? Sí. A part que és més fàcil diagnosticar-les, pot ser que sí, que hi ha com una epidèmia de celiaquies, això s'ha descrit i s'ha publicat. I en part pot ser degut a que ho feien malament, que abans recomanàvem no donar gluten fins als 6 mesos i ara s'ha vist, hi ha treballs publicats per suecs, finlandesos, etc., s'ha vist que donar una mica de gluten abans dels 6 mesos, als 5 mesos, sobretot si prenen llet de mare, pot protegir de l'aparició de la celiaquia. Fixi's, doctor, que abans ha dit hi ha més al·lèrgies que mai. Sí. Hi ha més celíacs que mai. És possible que hi hagi més celiaquies que mai. Em sembla que sí, que trobem molt més que abans, a part que la coneixem millor i és més fàcil diagnosticar-la, però efectivament ja està publicat, però molts estan d'acord en que verdaderament potser trobem més malalts celíacs ara que abans. Ja per anar acabant, doctor, tot això que vostè està parlant ara i ha parlat abans, em fa pensar en unes anàlisis que últimament es fan, i per cert són molt cares, que és, no sé si ho diré bé, que es detecten si ets intolerant a algun aliment, és així? És a dir, són així, que es diuen així? Serveixen per alguna cosa aquestes anàlisis? Els tests que diuen intolerància alimentària, que estan basats en els anticossos IgG, al meu criteri serveixen per poc. Els que sí serveixen per les al·lèrgies són els que classifiquen la IgE i els anticossos IgE específics. Això potser per la gent que ens escolta no ho acaben d'entendre, però jo dels tests d'intolerància alimentària em permeto ser una mica, diguem, dubtós, escèptic, efectivament, aquests tests d'intolerància alimentària. Els que es basen en els anticossos específics, el que diem el CAP o el RAST, això sí que és més fidedigne per trobar el que li passa a la persona. El que passa que, esclar, el que pot provocar molèsties, intoleràncies, o que la gent creu que és intolerant, són moltes causes. Per exemple, no sé, les càndides, no? Hi ha dietes mal fetes amb poca fibra, amb poc vegetal, i molt hidratat de carboni d'absorció ràpida, molta pasta, molt de sucre. Això pot provocar gasos, etc. a la gent, i no una intolerància a un aliment determinat, no? Últimes dues preguntes, doctor, i perdonin, perquè ara ja anem ràpid amb les preguntes. Ho tinc apuntat aquí, en el meu guió, protector estomacal. És molt freqüent que es recomanin, si prens aquesta pastilla, pren un protector estomacal. És correcte, això? Depèn quina pastilla, no? Per exemple, hi ha persones que estan sotmeses a alguns medicaments una mica forts, per exemple, quimioteràpies i demés, que sí que és bo prendre un inhibidor de la secreció àcida, tipus omeprazol, que és un genèric, no? Aquí pot estar indicat. Però per un ibuprofè, també? Pot estar justificat prendre un inhibidor de la secreció àcida quan pren ibuprofè. L'anisakis. L'anisakis és un paràsit que el ser humà pot ser hoste intermediari en la seva evolució i que ens pot provocar reaccions al·lèrgiques brutals, un malestar molt important, però que sortosament vàrem pensar que seria un problema número 1 en la
patologia i veiem que no, que verdaderament doncs, no és tan freqüent aquest problema. Però no és freqüent aquest problema perquè es congelen o perquè es posen el peix cru a una temperatura determinada? Jo crec que en part és per això. La prudència sempre és una bona cosa i per és un tema molt interessant que vostè ha tocat, que verdaderament el que mengi cada dia el peix fresc l'ha de congelar. L'ha de congelar uns dies, s'ha de congelar i menjar després de congelat. Ja eliminem completament el problema. Doctor Ramon Tormo, gràcies per haver vingut al programa Singulars. Sempre és un plaer parlar amb vostè. Gràcies, de veritat. Moltes gràcies a vostès. I a vostès també, gràcies per la seva atenció. Sàpiguen que hi poden dir la seva en el blog del programa tv3.cat/singulars. És el seu blog on poden dir el que vulguin. Gràcies. Vam viure un cercle de paisatges. Yeah.